Any 2002. Dos nens de 4 anys coincideixen a l'Escola de Música de la capital del Maresme. Un d'ells decideix tocar el saxo i l'altre decideix tocar el clarinet. Però després d'uns anys s'adonen que el seu fort no és la música jazz ni la música clàssica i decideixen emprendre un camí alternatiu. Als 16 anys creen un projecte amb amics de la seva localitat i li posen de nom Musiqueta. En aquell grup s'adonen que la música és molt més que tocar a l'habitació de casa seva i comencen a sortir a fer concerts. Després d'una etapa de molt aprenentatge, l'any 2018, aquells dos nens que havien coincidit a l'escola de música decideixen crear el seu propi projecte musical. Un projecte, un grup que els hi canviaria la vida. Salten a l'escena musical amb un disc titulat Trapetón. A l'estiu del 2019 publiquen Recursos Humans i Amaking, dues cançons que també han sigut dos grans èxits. Però la fama i el reconeixement del gran públic els arriba ni més ni menys que l'any 2023 amb una cançó que ja és conegudíssima per tots i que es diu Coti per Coti. Suposo que ja sabràs que estem parlant, evidentment, dels Tiets. I ara la pregunta és, quina és per tu la millor cançó dels Tiets? I no s'hi val el Coti per Coti, Deixa-ho a comentaris. En fi, ara ja saps com va començar tot.